Fa més de 150 anys que portem aigua a les llars de l'àrea metropolitana de Barcelona. Servim a més de 3 milions de persones, però fem moltes coses més. Acompanya'ns. Aquesta és la planta potabilitzadora. Aquí captem l'aigua i li apliquem els tractaments necessaris perquè sigui apta pel consum humà. I com sabem que l'aigua compleix els requisits de qualitat? Al laboratori fem més de 30 controls cada 5 minuts per assegurar que l'aigua que veus a casa arriba amb els màxims estàndards de qualitat. Darrere d'aquest simple gest hi ha un equip de més de 1.000 persones. I aquí a les depuradores, un cop l'aigua ha sortit de casa teva per l'aigüera o el vàter, ens encarreguem de tractar-la i retornar-la al mar o als rius en el seu estat òptim, o bé regenerar-la i reutilitzar-la en el reg de camps, en la neteja de carrers, i d'aquesta manera tornem a iniciar el cicle integral de l'aigua. Si vols saber més sobre l'aigua, segueix-nos.